aprenen a fer anells i també polseres com aquesta. Són alumnes del cicle superior de joieria artística de l'Escola d'Art La Industrial. Aquest centre ja fa 100 anys que forma professionals en arts plàstiques. Va néixer el 1914 amb el nom de l'Escola de Bells Oficis, quan la Mancomunitat va voler modernitzar la vida educativa i cultural. El projecte és crear una gran escola que pugui d'alguna manera promoure amb clau purament noucentista els ensenyaments artístics a Catalunya. L'esplendor de l'escola, però, es va acabar amb el cop d'estat de Primo de Rivera el 1924. Vol desnacionalitzar tot el sistema educatiu que s'havia creat durant la Mancomunitat i suprimeix l'escola i la uneix a l'Escola del Treball. No va ser fins al 1983 quan es va separar de nou els dos centres i el 2002 es va configurar el projecte d'escola que encara perdura en l'actualitat. Ara, en aquestes aules, s'imparteix el batxillerat artístic i tres cicles formatius. Som hereus d'una sèrie d'ensenyaments de l'ofici artístic, però, evidentment, ara mateix els intentem completar amb la part que l'actualitat necessita, la part de disseny, la part més creativa. Durant aquest curs, gairebé 300 alumnes han realitzat en aquest centre, situat a l'Escola Industrial, els seus estudis reglats, i 230 més han participat en cursos de formació permanents.